industrial, vaja. Artesania industrial. No, es fa així, també. Sí? Fem aquest tot a la mà. Les banyes, a la boqueta teniu, ja li penta un dels ossos, ja li va Tots plegats. Pica bé. Una miqueta, Molt poc, amb compte. Molt poc, Ara us el passa, espera. Lluís, els poden fer així, els de xoco, o no? Mira! Un de tres. Tres col·legues.